En juny del 2004, el poble valencià es trobava en el naixement d'una nova entitat, la Plataforma Juvenil Valencianista. El referent dels joves valencians havia nascut, un referent que sense dubte faria reviscolar el valencianisme de xicalla, el valencianisme juvenil, en un camí ple d'adversitats i temps difícils. Naixen consells locals, gent de localitats que volen tindre a la plataforma junta d'ells i fer-la gran de cara al futur. Però això no s'acaba i el número de joves que demanen estar junt a nosaltres continua. Una carrera imparable que fa prendre la decisió de convertir-nos en una associació juvenil, d'àmbit estrictament valencià i per lo valencià. Però a pesar de les adversitats, el número de socis anava creixent a poc, en molta solidaritat, fins a arribar a estos dies on tenim l'orgull de comptar en mig millar de socis i socis del nostre regne. És per això que de cara a un futur vàrem decidir crear la nostra pàgina web, un espai virtual on pots i podràs tindre un referent d'informació de totes les activitats de la PJB, Plataforma Juvenil Valencianista. Són numeroses les seccions de què dispon el nostre espai virtual: música, campanyes, imatges, publicitat, enllaços, fòrum, un gran espai que dia a dia va creixent, tot dins d'una direcció en la qual podràs trobar-nos: www.pjvalencianista.org, el referent virtual dels jóvens valencians. Però la lluita continua i la Plataforma Juvenil Valencianista vol fer veure al poble valencià els fronts que en certa manera estan perjudicant a la nostra terra, a la nostra societat, al nostre mil·lenari idioma valencià, a la nostra identitat que nos reafirma com a poble gran. Ho fem de manera cívica, participant en actes on la joventut té veu i vot, manifestacions, exposicions, fires, i sempre fem veure al nostre poble la realitat que sempre nos han amagat. Murals, fires de joventut, manifestacions i participacions en actes socials són les activitats que precedeixen a la Plataforma Juvenil Valencianista, PJB, com així és coneguda. Tu, junt a nosaltres, has de fer veure al poble valencià que som un poble fort i viu, un poble on la joventut ha de tindre el verdader protagonisme.
junts i a una veu podem aconseguir-ho. Ara és la teua oportunitat, un referent de futur per al poble que més vols. El teu poble valencià, una nacionalitat històrica, una llengua, una bandera per a un poble que demana veus ser lliure i fort.